Bé, jo crec que a partir d'aquest primer mesetazo canviaran la durada dels partits de futbol. Sí, ha trucat ja Florentino Pérez, sí. que els partits, i això la International Board ja està a punt de prendre cartes en l'assumpte, només duraran 45 minuts. Saps per què? Perquè el Marca ha tret una notícia bomba, exclusiva, d'aquest periodisme d'investigació que se'n diu. Això és molt de la caverna. Quan va malament, el Madrid va fatal com ara, vinga, hem d'inventar coses, hem de perdre els papers, fer el ridícul i dir gilipolleces, en perdó de l'expressió, com aquesta, no? Sin las segundas partes, el Real Madrid seria líder. És a dir, el famoso vamos Real hasta el final, el rei del minut 93, que els partits porten... Quants anys porten dient que els partits tienen que durar 90 y pico ramos y no sé qué tal. Ahora resulta que sin las segundas partes el Real Madrid sería líder. La clave de los 16 puntos de diferència. Però és que, fixeu-vos, el paniaguado junta letras que va escriure això, diu, si el reglamento estableciese partidos de 45 minutos, podríem fer aquells triangulars que duran 45 minuts cada part. El Real Madrid sería líder. Todos a Cibeles ya, ¿no? Ya podríem anar tots a Cibeles. Diu, tendría 39 puntos, 7 más que ahora y 3 más que el Barcelona. ¿Qué perdería? Clar, nosaltres perdríem 12 punts para colocarnos con 36 a punto de bajar casi a segunda división. Eso sería si tras el descanso no hubiera toque de corneta para volver a calzarse las botas si esto no fuese fútbol. Pero aquí se juega 90 minutos y hasta el pitido final se mueve el marcador. A més, destacat en negrita, como diciendo... Però això és el Marca. El Marca, sí. Es como si posa, si Bale tuviera tetas, se llamaría Virginia. Y ligaría... No es el jueves, no, es el Marca. El diario de todas las aficiones. El diario de todas les aficions, que ho és. Això s'ha de reconèixer que ho és, i ho és, i a més, a rajatabla, com veuràs ara, l'endemà que el Barça, diario de todas las aficiones, presenta Coutinho. Tot arribarà. No, aquest no el portis, ni de conya. Va estar a punt d'arribar, que no va estar a punt d'arribar Va haver una reunió amb Ingla i tal, però... I el culerisme estava empitonat. No, a veure. Tu dius que no, és que no, però jo crec que sí. Coutinho, 160 milions, el millor futbolista ara mateix en el mercat fitxable. El Barça, l'operació més gran. Dembélé? La següent, la portada de l'endemà del diario de todas las aficiones és aquesta. Sé reaccionar, tengo ganas de demostrar, paraules de Zidane, no sé què tal. En tota la portada, ni una referència, ni res, ni un mini titular, ni una coseta al costat d'alargar el pene, totes aquestes publicitats... És moda posar la portada. Escolta, tota la portada, veus allà, l'extended penis, o com es digui, a l'esquerra... No, l'eyaculació precoz, rectifico. Eyaculació precoz, que està molt bé tot això, vull dir que no ho critico i tal, però a l'esquerra, el baloncesto, el xandall del Madrid, les paelles del Madrid, s'iguanen, no sé... Cero! Re! És que ni dos lletres de fitxatge de Coutinho. Ho serien l'endemà, segurament l'endemà, no? L'endemà de la presentació de Coutinho. Igual no tenien fotos, no sé la raó objectiva. No apareix en portada, però això em sorprèn quan un equip estranger presenta un jugador i el Marca, el diari de totes les aficiones, i el diari Carca, que ja lo és, el Carca, li dedica tota la portada. Això és de l'agost passat. Disneymar París. I tota la portada per la presentació de Neymar... S'ha de reconèixer que té gràcia. No, el títol està bé, Disneymar París, està molt bé, s'ha de reconèixer. Aquest tio segurament ara té unes vacances pagades al costat del bungalou de Mario Cifuentes per part de Florentino, però, escolta, tota la portada per un jugador que fitxa al Paris Saint-Germain. El Barça fa el fitxatge més car de la història del futbol espanyol, 0. Això es demostra que aquest diari és un mentider i és fals que sigui el diari de totes les aficiones. Igual no le pasaron la información. No, és el diari de totes les aficiones. Igual no se la pasaron. Ho és, i la prova és, i ens la passa el nostre amic Francisco Cañete, que és un crac, és el 11 ideal que presenta el 3 de gener al diari Marca. És a dir, el Madrid a 16 puntos, haciendo el ridículo en todos los campos, siendo el hazmerreír del fútbol mundial ahora mismo, y hay en su 11 ideal de la Liga 7 jugadores del Madrid. Carvajal, Sergio Ramos, Marcelo, Modric, Casemiro, Isco y Cristiano Ronaldo. 3 del Barça, Umtiti, Messi y Suárez. Menos mal que el Madrid està mal. Sí. Menys mal que el Madrid està mal. A la que us recupereu una mica, Mario, els 11 del Madrid.
van sobre el campeón del mundo, el club. No, és el 11... No, ¿De t'equivoques. Ara ha sortit de la imatge, però es veia baix. És el 11 de la Liga. Sí, el 11 de la vale, Liga. Mira, aquí lo pone. Ho 11 veus? de la És Liga. 11 de la Liga. 11 de la Liga. Mario, t'has de fijar, que estás molt perdut. coño, no veo Estás nada. pasando frío a menos 16 grados y claro, se pasa mucho. Vinga, va, enquesta per la culata d'Estudio Mesetario. Ens la fa arribar en aquest cas Domingo Alvarado. Hoy os preguntamos, evidentment havien de treure, de menysprear el fitxatge de Coutinho i evidentment ho han fet. No. Hoy os preguntamos, ¿pondrías a Coutinho, no entre els 5 o els 10, no, entre los 20 mejores jugadores del mundo? Evidentment, l'enquesta per la culata, el 70, pràcticament el 80% diuen que sí que està entre los 20 mejores i només un 20% diuen que no, que segurament era el mismo tío que hizo la encuesta que va trucar a la seva família que Piqué. És a dir, et pregunten si està entre els 20 millors. Però quin perfil té aquest home que pregunta? Quin perfil? Jo li prego que faci les enquestes abans del gin tònic i del xinxón. Perquè creo que, si no passa com la segona enquesta mesetària per la culata, diu, hoy os preguntamos, diu, si no guanya la Lliga el Barça, hoy os preguntamos, si no guanya el Barça, qui la guanyarà? Dona l'opció Atlètic de Madrid, que s'emporta el 25%, València 7%, 11% Real Madrid, 57%, la Liga és del Barça. La Liga és del Barça. Quasi el 60% voten la Liga és del Barça. És una enquesta per la culata absolutament lamentable. Clar, que per enquestes lamentables... Mario. Les enquestes surrealistes manipulades i d'un trilerisme absolutament fora de control. Nom i mitjà. General Juan Manuel Rodríguez, Hombre. El general Rodríguez, el meu amic. les enquestes que fa al seu Twitter aquest periodisme representant de la caverna mesetària madridista, pregunta pel millor futbolista del segle XXI i dona com a opcions, has de votar 4, tens 4 opcions, no tens més. Zidane, podríem estar d'acord, Cristiano, Neymar, Benzema. Hosti. Bueno, la gent va votar el 52 Cristiano, Zidane 23, 18 Benzema, 7 Neymar. Messi seria el cinquè, no? No està entre els 4 primers. Messi no està entre els 4 primers, Suárez, ni Xavis, ni Iniesta, res, del Barça res. Però és que a sobre el tio té els sants bemoles que diuen després de penjar un tuit traient pit que Messi no està entre els 4 primers. ¡Coño, que no lo has puesto! Aquí ho veieu. Aquí tenéis el resultado definitivo de mi encuesta. Mejor futbolista del siglo XXI, Cristiano. Luego Zidane, Benzema y Neymar. Umtiti y Messi no aparecen entre los 4 primeros. Es que no lo has puesto, general. Eres un manipulador. El acuartelamiento hace mucho daño. Y general... Té més cara, com deia aquell, tiene más cara que un rinoceronte con paperas, que deia aquell. Bé, anem amb les exclusindes d'Eduardo Indaladen. Aquesta és molt maca. El tio estava fora de control perquè no paeixen el fitxatge de Coutinho i que hem d'inventar, hem de treure merda. Com ho fem? Doncs amb el més feble, més maco, el que no dona problemes. Inda, 2 puntos. Declaraciones en el Chirincirco. Iniesta está muy cabreado por el fichaje de Coutinho. Muy cabreado, està, vamos, No ens ha arribat aquesta sensació d'Iniesta, no? Està tan emprenyat que l'endemà Iniesta va dir, ara veureu si estic enfadat. Vaig a penjar aquest tuit. Dona la benvinguda a Coutinho, diu, bienvenido, un placer tenerte en Can Barça, crack, els dos abraçats somrient. Aquesta és la forma en què manipula, i no només manipula, sinó que inventa la caverna mesetària madridista, és a dir, inventant que Iniesta. La foto también puede decir, oye, es el capitán del Barça, y bueno... No, y el comentari, bienvenido... Para disimular, por ejemplo. Bienvenido, Felipe Coutinho, un placer tenerte en Can Barça, crack. Sents? Crac! No catacrac, crac! Home, això pinta que el servei de comunicació del Barça pinta, no tinc informació, és opinió. Què li ha dit? Andrés, en el caso de que estén pasando, que alguna está pasando, declaración tuya que no has hecho, igual conviene que le hagas una foto y que os pongáis por lo que pueda pasar. No és la informació que a mi m'ha arribat, sinó que això surt del propi futbolista. Iniesta és un jugador que destaca, entre altres coses, pels seus valors humans i per la bona relació que té amb tots els futbolistes. A Cornellà ho sabem. Content i feliç que arribi un jugador que a més li servirà amb ell per poder oxigenar-se una miqueta i descansar i poder afrontar la recta final de la temporada amb garanties i, per què no, el proper Mundial de Rússia. Bé, ja sabeu el que s'ha dit del Barça, s'han dit moltes besties, que si es dopen, que si no sé què. Ara, aquesta és nova.
según Inda, Eduardo Indaladen, el Barça paga con dinero negro. Això ho diu, i no passa res, vull dir, vivim en Españistan, no? Mira com suggereix que el Barça ha pagat amb diners negres el fitxatge de Coutinho. Facturado. Y, no, perdona, 800. que no tiene nada que ver eso. 600 y pico, 700. 800, dicho por gente del club. Entonces me he perdido. Que decían hoy 160 millones, decían 160 millones, debemos asumir. ¿Queréis una factura de 800 millones? Hay dinero negro. Porque los presupuestos no dicen eso. ¿Queréis una normativa? És greu, l'acusació. És greu, perquè el Barça, efectivament, sí que ha presentat un pressupost per aquesta temporada de 897 milions d'euros. I és el que diu el Sergi. Vull dir, quan tu fas aquesta acusació, l'has de demostrar. Has de poder demostrar, res, Si queda una frase a l'aire que val no res i acaba sent un titular de Twitter, bueno, compte que igual és un pastís que t'explota la cara. Sí, però al final mai els hi passa res. Al final, des d'allà poden dir qualsevol bestiesa, inventar qualsevol barbaritat i no passa absolutament res. Si ho hem vist, al final se van de rositas, como se va a ir de rositas Manolo Lama, sé lo que hiciste el último verano, Manolo, lo tengo aquí, 21 de agosto, ¿qué escribiste? Justa victoria del Madrid al primer partido de Liga, primera jornada y el Madrid es líder, y la pregunta que lanzabas, por eso digo lo de sé que lo que escribiste el último verano, ¿mantendrá el liderato las 38 jornadas? Bueno, es una pregunta. No, pero es una pregunta con rintintín. No sabem, es una pregunta. Diciendo, aquí, ¿ganaremos la Liga siendo líder siempre o habrá alguna jornada que cederemos de forma benéfica y solidaria a nuestros compañeros rivales? Don Víctor Lozano, si algo podemos decir los madridistas es que Manolo Lama no es madridista. No, es del Barça. L'altre dia, para nada, Mario, l'altre dia, aquí mateix, en aquesta taula, Josep Maria Minguella va fer una afirmació, jo crec que agosarada. Va dir que el Barça no perdrà cap partit aquesta temporada. A la Lliga, parlava. Sí, Mario, avui no dines, És molt arriscat dir això. És arriscat. A més, perquè no tens cap base i pots tenir qualsevol accident, com avui. Però pots tenir un accident, que no depèn de Minguella. Sí, per mi el que diu Minguella va a missa, primer i segon. És veritat que algun partit es pot perdre, però fins ara, insisteixo, no hi ha cap partit, i si no, recorda-m'ho, que tinguis la sensació que el Barça hagués pogut perfectament perdre aquell partit. Algun empat, el del Celta, que va jugar molt bé al Camp Nou, se'l va merèixer l'empat al Celta, no dic que no, però no hi ha cap partit que diguis, hòstia, aquell partit el Barça l'hauria d'haver perdut. Víctor, què pinta Arbeloa als mesetazos? Doncs mira, per cert, que m'ha bloquejat, jo li demano al Cono, amigo Cono, amigo Cono... Cuidado con mi espartano. Yo no quiero que me bloquee, Cuidado con mi espartano. Pero li has anomenat amb alguna vegada perquè ell et bloquegi? No em sona. No pot ser. No em sona, no. Sí, m'ha bloquejat. L'has hagut d'anomenar arroba... De fet, he hagut d'entrar per fer aquest mesetazo a utilitzar la compte d'una altra persona per poder accedir als tuits d'Arbeloa, perquè amb el meu no puc, perquè el Cono me ha bloqueado, no duermo, evidentemente, no? Ell va penjar un tuit quan va marcar un dels seus gols al Real Madrid al camp del Numancia, en aquel partido donde el Real Madrid efectivamente saqueó de forma miserable robando al pobre Numancia. Penalti para nosotros, No, Numancia fue en la Brada. No, això és el Numancia, la setmana passada. Penalti para nosotros, año nuevo, vida nueva. Muy bien, Luquitas, perfecto. Gareth 0-1 a la Madrid, pel gol del Madrid, insisteixo, al camp del Numancia. Però aquí em trec el barret amb els amics del Fuenlabrada, que sufrieron lo mismo, van patir el mateix amb el Madrid, aquell robatori escandalós amb els penals. I li recorden això de Año Nuevo, Vida Nueva, d'Arbeloa, i li diuen, pues a nosotros esto nos suena del año pasado. I els dos emojis com pensant, com dir, que a nosaltres també ens va robar l'any passat. Per tant, Año Nuevo, el mismo robo de siempre del Real Madrid. Vinga, va, dues perles, a veure si dona temps, perquè és caviar, és perquè la culerada gaudeixi d'un bon àpat, delicatessen pura veure Alfredo Caradura carregant durament contra Cristiano i absolutament fora d'ací perquè Cristiano ja no fa de Messi. Oye, a Cristiano hay que decirle que no está. Y me duele, es que me rasgo. Me meto las manos dentro. Se me abren las carnes. Pero es verdad. Benzema la coge Cristiano y no pasa nada. La coge Messi. Joder, y gana el partido. Y el Madrid no está en eso. Y es la verdad. Y esto que me hace a mí ser antimadridista, Esto es lo que está pasando. Es lo que está pasando. M'agrada molt aquest canvi de registre. Sí, és un canvi de registre. És Josep Maria Flotats, pots arribar a dir. Senyores, senyors, amunt i avall. Esto es lo que está pasando.
Está ben dramatitzat, ¿Qué está pasando? No és fàcil fer-ho, això. Es lo que está pasando. Está pasando precisamente lo que no dijo Roncero, que pasaría el 20 de septiembre. Mirad, con total convencimiento que el Madrid va a ganar esta liga. Otra vez la cagaste, nen. Creer en ti es el primer paso hacia la victoria. Pues aquí lo digo, queda escrito y queda grabado, el Madrid va a ganar esta liga. Y lo digo con total convencimiento. Pues yo digo, con todo el convencimiento... Mario, és d'aquesta temporada el tall, o és d'un xiringuito? 20 de setembre del 2017. Está aquí, no tengo, como diría D'Alessandro, lo tengo aquí en el blog de notas. Ahí está grabado. Mario, jo no sé per què patíem, perquè, clar, veient el Roncero dient això al setembre... Estaba la Lliga guanyada. Mírame a ver si ha dicho algo de la Champions, por favor. Míramelo, ya, más que nada por tengo que quitar las ilusiones. Aunque no lesioni cap jugador, no s'emporti a l'hospital a cap entrenador, ni generi cap un terratrèmol o un tsunami al Japó, jo ja, veritablement... Però sabent que això ha passat fa 4 mesos, sabent com és el futbol, jo encara no trauria molt de pit perquè et pot tornar la truita de l'altre costat. No, a veure, i aquí ningú ha dit que la Lliga estigui guanyada. Hi ha un Atlètic de Madrid que s'ha reforçat bé, que està a 9 punts. Sí, ho diu. Jo també crec que està guanyada, però és veritat que, és a dir, el Madrid és el quart classificat. Vull dir, hem d'entendre que pel mig hi ha dos equips més. Per tant, el Madrid és el quart classificat, que el Madrid no guanyarà aquesta Lliga. Jo crec que, respecto, tot i que jo estic amb el Pitu, que està guanyada... Jo crec que també. L'ha de cagar molt el Barça per no guanyar-la. Que tu puguis pensar, hòstia, l'Atlètic està a 9 punts, són 3 partits, però clar, és que el Barça ha de perdre 3 partits, però que els altres ho han de guanyar tot. I no els veig com per guanyar... I per acabar, la informació del temps. Vinga, la informació del temps ens la porta el Ferran Ulló, un gran mesetazo com el que ens ha enviat abans el Nicolás Álvarez, que era aquell d'Arbeloa més la piolada del Fuenlabrada. El Ferran Ulló ens envia l'estat ara mateix climatològic al Santiago Bernabéu. Menos 16, en congelaciones... gente con hipotermia, el estadio más blanco que nunca, el blanco, y unas temperaturas glaciares siberianas de menos 16 grados centígrados en esta terrible, tremebunda ola de frío que está azotando la capital cavernaria. 2 años muy duros. Esto que has visto es una vergüenza. Váyase, señor Cifuentes, váyase. Si tuviera dignidad, lo haría. Y no vengo. Bueno, va, acabarem amb la pàgina poliesportiva en bàsquet, perquè el Barça de bàsquet vol continuar aquest vespre la bona ratxa que porta actualment. El Barça de bàsquet visita aquest vespre la pista del Panathinaikos grec, l'únic equip actual de l'Eurolliga que ha guanyat tots els partits que ha disputat a casa, 8 dels 8 possibles. L'equip entrenat per l'ex-blaugrana Xavi Pascual es troba en un gran moment de forma, és tercer i té un balanç d'11 triomfs i 5 derrotes. El Barça 12è arriba amb la moral ben alta després de 5 victòries consecutives. Que está haciendo las cosas muy bien, es muy serio en los detalles defensivos durante todo el partido, no tiene casi bajones durante el mismo y si los tiene los arregla muy bien controlando el ritmo del partido. No es un equipo que anote pocos puntos allí, sino que en muchos partidos se va por encima de los 85. Sito Alonso no podrà comptar amb Kevin Serafin, que té un esquinç en el seu genoll dret. Un dels jugadors clau en les últimes victòries no estarà disponible en el partit d'aquest vespre a Grècia. Per acabar, el resultat de l'enquesta que estem fent avui al Facebook i al Twitter de la Porteria, preguntem si Leo Messi ha de ser titular aquest vespre al partit de Copa contra el Celta. Doncs bé, un 83% dels espectadors que han participat opinen que sí, mentre que només un 17% opinen que no. Els culers som així. Jo entenc que no, perquè jo vull jugar als quarts contra el Celta. Ho volem tot. El problema és que vosaltres fallareu a la cita. L'Espanyol fallarà a la cita. Jo volia un derbi a la final de Copa. Oh, tant de bo. Un derbi al Camp Nou. Final de Copa al Camp Nou. Seria maco. Mira, perquè la derrota ja la tenim. Ara, si guanyem, no puc dir el que penso públicament. Assumeixo el risc, però és que vosaltres us esborreu, com fa uns anys que veu estar a punt, ja però us veu esborrar. Fa 2 anys només. Marxem. Mario, Sergi, Víctor, gràcies. Fins a la pròxima. A tots vostès, serà fins demà. Gràcies, adéu-siau, bona tarda.